Marxem primer a Canovelles, on aquest cap de setmana ha tingut lloc la 16a marxa de Canovelles amb un total de 740 inscrits. Dos recorreguts, un de 10 quilòmetres i un altre de 14, al voltant de la Canovelles més rural i de tots els seus camins. Una marxa que arribava, com dèiem, a la seva 16a edició, que organitza el Club d'Atletisme Canovelles. Al final, sorteig de material esportiu valorat en 300 euros, però el més important era això, era poder córrer, poder fer exercici i poder conèixer una mica l'entorn natural de la Canovelles més rural.